La plaça de davant del MACBA de Barcelona és un dels principals centres neuràlgics i punts de trobada de la gent jove de la capital. Cada tarda s'hi reuneixen skaters, turistes, estudiants i, en definitiva, grups d'amics. I nosaltres avui ens hi hem desplaçat per preguntar-los quina és la seva experiència i també la del seu entorn amb el consum de cànnabis i què en pensen d'una hipotètica legalització de la seva distribució. Avui hem vingut al MACBA a parlar fil per randa sobre marihuana. Vaig consumir durant aproximadament 3 anys perquè el meu... estava amb una parella que era drogadicta i venia droga, també era camella, i doncs jo em vaig influenciar per ell i vam arribar a un punt en el que ell només era camello i jo doncs, seguia una mica el seu estil de vida. No en consumeixo, però ho he provat. I jo no consumeixo no. No soc consumidora perquè no m'agrada l'experiència quan he fumat. Mira, prefereixo, si no se prueba no te quedas adicto, entonces pues ya. Em costava expressar-me, tenia més pors, és que no ho sé, em costava també pensar, actuar en si. Jo sí que ho he provat, he consumit, però no usualment, la veritat. Poques vegades i en comptades ocasions. Jo ho he provat i sí que he tingut alguna època que he fumat bastant cada dia, però ara ja no. O sigui, ara potser un cop al mes o cada 2 mesos, alguna cosa així molt irregular. Depèn de la situació. Ara, per exemple, he estat d'Erasmus i sí que algun dia, amics. Però també a mi em fa cosa el tema d'aconseguir l'herba i això mai soc jo la que aconsegueixi. Sí, sempre han sigut... Sempre és amb algú sí, que té. Ocasions especials. I jo com ella, mai he comprat per mi mateix. Sempre ha sigut obtenint a través d'algun amic que ja havia comprat o qualsevol cosa. Llavors, quan ho vam deixar, que va ser just que va coincidir amb la pandèmia, doncs vaig notar moltíssim el canvi. Em costava expressar-me, em menjava moltíssim el coco, estava dins meu. No podia parlar ni o sigui, de veritat, a vegades. I va ser com que vaig odiar les drogues de cop. A poc que ja no anava fumant, doncs molt millor. O sigui, jo no em puc expressar. O sigui, per mi, els porros o el que sigui, les drogues diàriament, és de lo pitjor que pots fer. I creieu que està molt normalitzat el consum, sobretot entre la gent jove? Sí, ara majoritàriament la majoria ha provat herba. A la nostra edat o durant els 20 anys o inclús abans. O sigui, la gent, per exemple, que comença molt jove i ho té ja com molt assimilat i molt interioritzat, és com que no veu el perill, però que et passa amb tot. Jo, per exemple, si fumo, doncs, com he dit, m'agrada sentir-me en un espai segur perquè sé que no controlo i és una situació que no sabria com reaccionar en moments. Per exemple, jo que si estic conduint mai ho faria, a diferència de l'alcohol. Jo crec que el problema és la gent jove, que comença molt d'hora i no sap controlar després, no veu el problema. Tu deies ara a diferència de l'alcohol, no? Potser l'alcohol també té com conseqüències i està encara molt més normalitzat. Sí, però està més normalitzat i tots. I abans de provar-ho, crec que ja pots pensar o et poden explicar una mica la situació en la que et trobaràs o què sentiràs. Amb l'herba és com més personal de cadascú, llavors afecta diferent. I depèn del dia, a mi, em fa un efecte diferent també. No és com l'alcohol, que més o menys sempre et passa el mateix, sinó que t'agafa d'una manera o d'una altra. I que l'alcohol està normalitzat, públicament, amb tothom pots parlar sense cap problema. L'herba depèn de... Jo crec que amb tots els joves, amb la gent jove sobretot, no hi ha cap problema. No sé, amb el meu cercle social, tothom ho ha provat almenys. Jo el meu no, per exemple. Per exemple, a França, que he anat d'Erasmus, ni un 20% dels joves fumen a diari. En canvi, aquí és com molt més fàcil. Tenim, no sé, sembla que es vulgui tot. Us en fiaríeu més si estigués més regulat i se sabés exactament d'on ve, d'on no ve el que compreu? Bueno, si he fumat o he deixat de fumar no ha sigut per això, sinó ha sigut perquè no em venia de gust, no per no saber d'on venia. Jo crec que sí que em fiaria més, perquè sí que he tingut algun susto, algun cop d'hòstia, no sé què m'estic fumant, crec que m'han posat alguna cosa, o és així que dius, no conec aquesta persona, en realitat no sé què m'està donant. Jo crec que estaria més segura si hi hagués una regulació. Però, per exemple, si ho faig,
m'agrada estar en un espai segur, que sé que no sortiré d'allà, que sé que no faré res públicament als carrers, o sigui, en una situació de confiança. Jo crec que és millor regular-ho i si es fa legal, al final cadascú escull què vol fer, què no vol fer. És això, o sigui, al final que sigui legal o no legal, tu no acabaràs... O sigui, si no fumes, no en fumaràs. Si fumes i és legal, en fumaràs, però no significa que perquè sigui legal hagi d'haver un augment de gent que fuma. Tothom el segueix adquirint igual o inclús més perquè està prohibit. Però o sigui, la riquesa que genera se la queden uns pocs, en canvi si fos legal, com per exemple, doncs estaria com molt més repartida aquesta riquesa.